Faig aquest vídeo tot i estar molt engripat, suposo que pels nervis dels últims dies, però sé que molts esteu nerviosos i molts ho esteu passant malament perquè, per tot el que està passant, però m'agradaria dir unes quantes coses. El dia 1 d'octubre vam fer un referèndum que tothom deia a Espanya que no es faria. Tenim gent que està amenaçada d'anar a la presó per això. El dia 1 d'octubre, la majoria de catalans vam votar sí a la independència. No sí a declarar-la i ja està, sinó sí a fer efectiva la independència. Demanem al nostre president, al nostre govern i al nostre Parlament fer efectiva la independència. Almenys és el que jo vaig votar. Perquè declarar la independència ja ho vam fer l'any 34 i sabem com què va passar. Volem la independència, la volem efectiva i volem Catalunya, un estat lliure d'Espanya. Això vol dir Espanya fora del nostre territori. Ara mateix, fent una declaració d'independència, Espanya no s'anirà. Espanya ens amenaçarà i ens reprimirà amb tot el que pugui. Però això, perquè a vegades llegeixo comentaris de gent que sembla que li vingui de nou, això ja ho sabíem. En el moment que es declara la independència, Espanya reprimirà Catalunya amb tot el que tingui. Presó, econòmicament, traurà l'autonomia, tot el que tingui. Però això ja ho sabíem abans, perquè vam votar sí a declarar la independència, fer-la efectiva amb totes les seves conseqüències. Què ha fet el president l'altre dia? L'altre dia es va declarar la independència al Parlament. La va signar els 72 diputats del Parlament amb un paper que no deixa ningú tipus d'equívoc. Es declara immediatament la independència de Catalunya. No va ser el Parlament qui va demanar un temps per negociar, va ser el president i el govern. El Parlament ha declarat la independència formalment, mentre els altres encara ara no saben el que s'ha fet. O sigui que la independència està declarada. Falta fer-la efectiva des d'allà. Això passarà quan una vegada més Espanya demostri que són un país cavernari, ens comenci a reprimir i la independència ja serà efectiva. Però de cara a tot el món quedarà una altra vegada Espanya com aquell país cavernícola que no vol dir aigua i que l'únic que entén és la repressió. Què ha fet el president? El president ha guanyat una miqueta de temps mort per negociar, no pas amb Espanya, que no hi ha res a negociar amb Espanya, ja ho sabem que no hi ha res a negociar amb Espanya, negociar amb la resta del món, negociar amb molts actors que no volen donar-se a conèixer i que lògicament enteneu que hi ha moltes coses que no es donen a conèixer, que es fan de baix mà. A Espanya no ens reconeixerà, anem al món a que ens reconeixi. Quina força tindrem? Quan declarem del tot la independència i la fem efectiva, Espanya ens reprimirà amb tot el que tingui. I el que caldrà és que siguem un sol poble, com vam decidir l'1 d'octubre, i fem accions concretes per ajudar a la diplomàcia del nostre país. Catalunya és qui manté Espanya a flote, que diuen els castellans. Catalunya és el motor econòmic d'Espanya. Si el motor es para, Espanya cau. Si cau Espanya, cau Europa, perquè se'ls hi baixen tots els mercats, perquè hi haurà una contestació dels poders econòmics increïble, i aquest és el gran poder que tenim. Això és el que farem servir, perquè Europa només entén els diners. Si els hi cau l'economia, llavors de sobte tothom voldrà parlar. I aquesta és la nostra arma, diplomàcia i bloquejar Catalunya quan ens calgui i quan ens ho diguin. Per tant, sisplau, no us desanimeu perquè el govern sap molt bé el que va fer. I, sisplau, demano un respecte. Respecte per aquells que s'estan jugant per sedició i rebel·lió fins a 15 anys de presó, que tenen famílies, que tenen fills que ho estan passant molt malament perquè ells no són polítics però s'estimen aquesta gent i els amics, les familiars i els fills ho estan passant molt malament i l'últim que podria passar és que el poble els hi donéssim l'esquena. Siguem una mica madurs com a poble. Que no ens caigui la moral perquè ens intoxiquin d'aquesta manera. El govern està treballant, el Parlament està treballant, declararem la independència però també la farem efectiva, que és el que estem buscant. Però això sol pot passar si som un sol poble. Si a la mínima de canvi, si al mínim entrebanc, ja comencem a trobar comentaris de gent que diu «Oh, doncs jo ja no faré això, jo ja no faré res més», sisplau, creiem realment que després de 300 anys de domini espanyol sobre Catalunya se n'aniran per una declaració i ja està? No, no, jo crec que això ho entén tothom. Se n'aniran perquè com un sol poble farem pressió i com un sol poble els guanyarem darrere del nostre president, el nostre Parlament i el nostre govern i totes aquestes entitats cíviques que desinteressadament s'estan jugant la presó.
com per exemple Trapero, com per exemple molts Mossos. Sisplau, siguem un sol poble, no ens desanimem, no us deixeu intoxicar, perquè ara mateix a la xarxa el nivell d'intoxicació és màxim. Tots junts, tots darrere, i costarà, clar que costarà, ja ho sabíem això que costaria, però precisament perquè som un sol poble i anirem junts, els guanyarem. Força Catalunya, visca Catalunya lliure.